Hola, què tal? Avui us porto notícies fresques. Més que res perquè el rei d'Espanya ja ha signat la llei d'amnistia espanyola. I encara hi ha alguns que ho celebren. Per què no estic content per aquesta llei d'amnistia espanyola? Perquè és una altra presa de pèl. Ens allunya de les discussions més importants, de la discussió de la sobirania, de la independència de Catalunya, perquè al cap i a la fi la millor amnistia no deixa de ser la que surt de la independència de Catalunya. Més que res perquè ens estalviem la justícia espanyola, el Tribunal Constitucional espanyol, que evidentment sempre aniran en contra del que beneficiï a Catalunya. Això crec que és una evidència. Més que res perquè totes les lleis que han sortit del Parlament de Catalunya i han anat sempre a Madrid, doncs han acabat mutilades o anul·lades, no? Però, en fi, no m'emprenya tant a Espanya perquè va de cara, sempre va de cara, excepte el PSOE, que va amb la daga per l'esquena, però normalment a Espanya sempre va de cara i saps per on t'aniran. El que fa uns anys que patim és dirigents que no sabem què faran, perquè al cap i a la fi els votes i després fan tota la contrària i és com no saps per on t'aniran. I el que més m'emprenya són tuits com els de la Carme Forcadell, expresidenta del Parlament, expresidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, que sí, entenc que estigui molt contenta de que el seu rei hagi signat i s'hagi posat en vigor aquesta llei d'amnistia espanyola. Però el que més m'emprenya realment és veure com desvergonyidament ens prenen el pèl a la cara. La part final del tuit diu així: i ara comença la lluita per l'autodeterminació. I ara comença, i allò d'abans què era? De veritat ens ho estan explicant així? Ens ho estan dient, això? Doncs sí, ens ho estan dient. En fi, el referèndum d'autodeterminació que es va fer el del 1 d'octubre, el referèndum per la independència, allò era una obra de teatre, no era la realitat, era com he llegit abans per alguna banda, era un assaig. En fi, això sembla. No és normal, això, sincerament no és normal. De la mateixa manera que no és normal que aquests partits suposadament independentistes, que jo els hi dic processistes, hagin tingut durant tots aquests anys majories absolutes de vot independentista consecutives i no hagin fet res. De fet, venim d'una legislatura del 52% de vots i escons independentistes i no han fotut una merda. Així clarament ho dic. I què esperaven? Que els votessin massivament? Ara les europees s'han fotut una bona nata, ho venen com a bons resultats, però és que és mentida, una altra mentida, és que només saben mentir aquesta gent. Han perdut 1 milió de vots i això són bons resultats, de veritat? Doncs mira, de veritat, jo ja no ho entenc, però que s'ho mengin bé, que s'ho mengin amb gust, això. I hi havia una cosa que era el procés d'independència, que suposadament anaven a fer la independència, un referèndum vinculant, que van vendre com a vinculant, no ho van vendre d'una altra manera. És això, només cal una mica de memòria per veure que tot allò en què ha quedat, no ha quedat en res. S'han passat per l'Arc de Triomf i continuen reincidint en la traïció a Catalunya, en la traïció als catalans. Fins quan? Fins quan ho permetrem, això? Sortosament he de dir que jo tinc la consciència ben tranquil·la perquè vaig presentar en les llistes d'Aliança Catalana, una força política nacional, purament nacional catalana, independentista, clarament independentista, perquè el que no farem, per exemple, és votar a processistes que et diuen que han aconseguit una majoria a la mesa
no la venen com a independentista a sobre, la venen com a antirepressiva. Què coll és això d'antirepressiva? Junts i Esquerra eren independentistes, suposadament, però antirepressiva. Bueno. I la CUP volia incloure en l'acord de la mesa els comuns, i és que els comuns no són independentistes, no volen la independència. Què foteu pactant amb aquesta gent? Mentrestant, dieu Aliança Catalana, no voleu pactar amb Aliança Catalana perquè, són racistes, feixistes, ultradreta, que ve el feixisme, per l'amor de Déu. Nosaltres som de l'estat català independent, som independentistes. Ni som racistes, ni som xenòfobs, ni som extrema dreta, ni la cosa, ni res d'això que ens venen. Ja n'hi ha prou, home. Nosaltres estem a favor de que Catalunya recuperi la seva llibertat i que els catalans recuperem la nostra dignitat. És això el que volem pel país. Perquè ja n'hi ha prou de no abordar les problemàtiques, els reptes, les amenaces que té el país en ple segle XXI. Tenim una immigració desbocada que impedeix la integració. La impedeix, perquè, ostres, només cal passejar una mica per Barcelona, per Hospitalet, per Salt. La gran quantitat d'immigració que hi ha concentrada, com voleu que s'integri quan són majoria demogràfica en la seva zona? O sigui, quin incentiu tenen per integrar-se? Cap ni una. Viuen en les seves societats paral·leles, en molts casos, i com voleu que s'integrin? No s'integraran si els catalans són minoria demogràfica. No ho faran. Evidentment, els estrangers que van en pobles on la majoria és catalana, doncs evidentment s'acabaran integrant. Però arriba un punt en què la immigració és tan concentrada, tan contínua, que al final no s'integra. Són uns dels reptes de la globalització del segle XXI, oi? Però, en fi, dir això és feixista, racista. Bueno, molt bé. D'acord, que passi el següent. I, per altra banda, el català ens l'estem deixant prendre. És una obvietat, això també. Els usos lingüístics. El català va en retrocés continu i, per una altra banda, la població de Catalunya va creixent contínuament. És insostenible. Això és completament insostenible. Perquè què porta això? A la residualització dels catalans, a la residualització i minorització de Catalunya, dels catalans i del català. I dir això no és extrema dreta, no és feixisme, és la pura realitat. Només cal veure al llarg de la història i veuràs que el tema demogràfic importa i molt. I no abordar-lo porta a la desaparició, si no ho saps portar bé, clar. I és això. Què volem nosaltres? Doncs, hòsties, no sé, emmirallem-nos una mica amb Andorra, per exemple, amb el tema de la llengua, amb el tema de la immigració, que crec, en el meu parer, que ho estan fent bastant bé. Més que res perquè diuen clarament, tu si vens aquí a treballar i a residir en el nostre país, en aquest cas Andorra, doncs has d'aprendre català. Vols renovar-te a la residència a Andorra? Doncs has d'aprendre català. Nosaltres no tenim res d'això, per això necessitem un estat. Les ganes de fer la independència hi són, però hem de canviar de vot. O sigui, hem de canviar a qui li donem la confiança. Si vols tenir resultats diferents, doncs vota diferent, perquè si sempre votes el mateix, si sempre votes Junts, Esquerra i CUP, sempre tindràs el mateix. La dependència amb Espanya. Doncs és això. Si volem salvar Catalunya, fem confiança a Aliança Catalana. Fem confiança a Sílvia Orriols.